Aquest és en Joan i aquesta és la seva botiga de belles arts. En Joan tenia un somni, que tothom del barri s'emocionés amb l'art. Així que un dia va tenir la idea de convertir el seu aparador en una exposició d'art per a estudiants. Joan, ets tot un artista. El comerç de Barcelona sona bé. Són al barri, a la plaça i al carrer. Les històries dels paradistes i comerciants de Barcelona tenen molt de ritme. Descobreix-les al web i a les botigues del teu barri.